Prepareu-vos. Prepareu-vos per viure aquesta gran aventura com és el món intern de Thea. T'agradaria que anéssim a jugar al parc amb els nens? No vull. Els nens no m'estimen. No volen jugar amb mi. T'agradaria que juguéssim al joc de les màscares? Mira, aquesta és la màscara de l'empatia. Els teus superpoders són especials com tu i els tindràs tota la vida. I amb el temps sabràs que no són els teus enemics, que són part de tu. T'he mostrat el joc de les màscares. Aquestes màscares ens ajuden a relacionar-nos amb els altres, a saber gestionar i entendre les nostres emocions, les nostres habilitats. Ens ajuda a saber com ens hem de comportar en diferents situacions.